Benvinguts a Dia Baleàrics. Avui descobrirem com s'orienten els balears. Aquesta comunicació es produeix quan un dels dos demana on és un lloc determinat. El conductor perdut crida l'atenció del vianant amb un so gutural i contundent. Ué, Pep? Pep, què? Ja t'has perdut, borinot? Pot pensar, cerc l'oficina de correus que he d'enviar un paquet. On puta és? Com podem veure, el vianant sap tot d'una que el conductor està perdut i a més l'insulta dient-li borinot. Perdut, borinot. El conductor perdut no accepta que està perdut, com si fos culpa de l'oficina de correus, que l'han amagada a posta per fotre'l. Aquest mapa està equivocat. Aquí no sabeu res. Ai, va tu d'ell, tòfol, no anar de menester de mapes aquí, ja t'ho diré jo, tu has d'anar. Per norma general, el baleàric no és amic dels mapes. Un diu que el mapa està malament, com si estigués inacabat, i l'altre diu que no fan falta mapes a les Illes Balears. Tu has d'anar a Cana Margalida, a casar d'en l'amo en Biel, que són pares coix perquè de petit el va trepitjar un asa. Ell que tenia la sogra baldada. Exacte. I no sé qui dius. Ai, batuda d'ell, sí, he passat el torrent que hi ha un pou que va fer bala Colau l'any 40. No ho entenc! Com veiem, les indicacions són extenses. Fins i tot es fa una repassada històrica d'un dels veïns del poble, en Biel, que era coix perquè el va trepitjar un ase. Així i tot, el conductor perdut encara està perdut i ara un poc emprenyat. No ho entenc! Ai, tòfol, és que de vegades pareixes foraster. Escolta'm bé, escolta el que t'he dit. Tu saps a veure el bar d'enyorem merda. Vaig si ho sé. I doncs ja està, no és allà. És a l'altre costat del poble, just a l'entrada. És pardals, i no me podries haver dit abans. Ai, vinga, puja i ja t'hi acompanyaré jo, que a vegades pareixes com a pardal. Jesús. I fins aquí el Dia Baleàrics d'avui. En aquesta emissió hem pogut comprovar de primera mà que els baleàrics tenen una comunicació en clau quan es tracta d'indicar on és un lloc i que cap GPS del món ha pogut desxifrar. Ai! Això és correu, nina. Ai! Això per Alemanya. Ui! Que has de fer juc, això. Alemanya! Au, adéu. Ei, Vinga! Vinga! Vinga!